I aquesta primera sessió vam pensar de convidar l'Arnau i jo també soc de Sumenergia. I a la següent sessió el que volem és portar una mica de debat aquí a l'Ateneu i xerrar sobre la pobresa energètica, sobirania energètica i també una mica de propostes o alternatives que trobem, com per exemple la relocalització de xarxes o la remunicipalització, i portar una mica el debat al barri a veure si trobem alguna acció i a veure si des d'aquí a la base traiem alguna cosa per debatre i portar-ho sobretot al barri. Jo faré una introducció molt curta sobre l'estat energètic actual. Jo soc professor d'eficiència energètica i normalment em trobo que quan presento una mica aquest tema se'm reboten molt els alumnes i diuen això estem tots molt acabats, això és una merda, perquè realment quan et poses a mirar 4 números veus que és molt... trobes en una situació bastant pessimista. Però bé, jo us presento això, seré molt gràfic com ens trobem avui en dia al nostre món o a la nostra ciutat. Bé, primer m'he volgut remuntar una mica abans que apareguessin els fòssils, abans de la revolució industrial, i bé, semblava que tot anava bé, l'energia era tot molt ecològic, molt biològic, ens movíem... encara no havia arribat l'era del petroli, per tant encara utilitzàvem l'energia que ens donava la naturalesa, l'energia tèrmica, i a més ens movíem l'energia dels animals, l'energia del tribu. Semblava que tot anava bé i ara, diguéssim que tot va més ràpid. Ni bé ni malament, podríem dir malament o bé, jo no m'atreveixo a dir-ho, i ara l'energia aquella biològica l'hem substituït i es basa en els combustibles fòssils, utilitzem molt el petroli pel camp, l'energia tèrmica també la traiem de les fòssils, ja ens movem utilitzant el petroli, el gas, el carbó, i igualment, i a més ha aparegut l'energia elèctrica, que es basa en tota aquesta energia que estem extraient de la Terra. No m'entretenc massa en què és la fòssil i les renovables, entenc que tots ho sabem. M'agrada pensar també a vegades, em fa gràcia, fer l'exercici de que l'energia està d'arreu i que tot el que ens passa a nosaltres per les mans, com un simple bolígraf, doncs ha seguit un procés energètic que ha sigut molt potent. T'agafes un bolígraf i veus que és tot plàstic, que té un procés, que hi ha hagut una extracció de materials, que hem utilitzat molta energia per acabar tenint un objecte tan petit com pot ser un boli, que segurament acaba d'escombraries i segurament també el cremarem. Simplement fer la reflexió aquesta, de la utilització dels recursos d'una manera tan ràpida i que a més està basat en un sistema que no és cíclic, simplement està lineal, neix i mor. Amb tot això que ens trobem amb el món, hi ha un mapa molt senzill però que tots ja coneixem, doncs aquests països foscos que consumeixen tanta energia o més que altres, i tot això que ens porta, Bé, fa gràcia veure on estem nosaltres, que està en color vermell, una mica estat de xoc, això són importacions d'energia, importacions i exportacions. Europa és el continent per excel·lència d'importació, no ens fabriquem la nostra energia, per tant la comprem tota i som totalment dependents, i en canvi els països àrabs que surten com a exportadors, tenen molta energia, segurament no ha de durar massa aquesta energia perquè s'està acabant, però són exportadors ara per ara. En tema d'autosuficiència, evidentment també estem a la cua, si no tenim l'energia que nosaltres consumim, l'estem comprant, per tant, diguéssim que no són massa sostenibles energèticament. I finalment, les emissions de gas metà. Evidentment els que consumim més, tot i dependre molt més de l'exterior, som els que matem més. La Xina apareix com la més fosca perquè bàsicament crema molt carbó. Utilitza molt el carbó, que és el més contaminant de tots. Com estem ara a nivell mundial? Doncs, ja es veu. Utilitzem el 30% en petroli, el 20% en gas natural, carbó, un 20% d'energies renovables. Em refereixo amb això amb energia primària. Primària és aquella que
que encara no ha passat una transformació, tal com surt de les mines, i la valorem allò amb tonelades equivalents de petroli. Tota aquesta energia que utilitzem en el món, avui en dia ens basem en aquest quesito de l'esquerra. Si ho comparem amb Espanya el 2012, desapareix la nuclear i hi ha un mes de renovables. Molt senzill, el món és molt gran i hi ha molts països que encara depenen molt de l'energia fòssil, i a Espanya ja ens hem avançat una mica amb les renovables i a més tenim unes quantes, algunes nuclears. Igualment veiem que dependem el 40% del petroli, amb energia primària, insisteixo, aquella encara no hem transformat, tal i qual ens arriba en barrils o ens arriba en camions a dins del nostre país. Ens apropem una mica i em centro una mica en electricitat perquè després Com Energia ens explicarà, és comercialitzadora i productora d'electricitat. Dins de l'energia aquesta primària la transformem i això passa a ser l'energia final. Aquesta energia final ja ens és útil per fer coses a la indústria, en el transport o per fer electricitat. Doncs de tota aquesta energia primària que ens ha arribat al nostre país, que teníem anteriorment que havíem de totes aquestes fòssils, el 25% s'acaba convertint en electricitat, que la utilitzem moltíssim, constantment estem moltes d'electricitat. Doncs d'aquest 25%, a Espanya ara fem això. El 20% el fem amb eòlica, o sigui d'aquí fins aquí diguéssim que són renovables, i tot això ja són energies fòssils. Hem augmentat molt, vull dir, estem evolucionant molt ràpid, justament ara estem un pèl frenats en aquest tema, per diversos motius, però ara, per exemple, hi havia la notícia que aquest abril gairebé el 60% de l'electricitat que es va fer amb energies renovables. És una bona notícia, depèn del mes, depèn de com ho fa el vent i depèn de com cau l'aigua. I a Catalunya, com consumim finalment, doncs trobem que l'energia primària tot és fòssil, i no només que tot és fòssil, sinó que més del 95% ens ve de l'exterior. Una mica xocant perquè el dia que tallin l'aixeta, diguéssim que Catalunya no té energia. Barcelona, per exemple, crec que té una reserva de gas per 40 dies. I finalment per sectors, doncs ho utilitzem d'aquesta manera. El 40% l'utilitzem en transport, la indústria i aquest 16% de la responsabilitat que tenim a casa de com utilitzem l'energia a casa, sigui gas o electricitat. I, sempre ens queden els objectius que parlen a la Unió Europea, 20-20-20, que es van proposar que el 2020 haguéssim reduït el 20% les emissions, haguéssim disminuït un 20% el consum a partir de fer estalvi o eficiència energètica i finalment augmentar aquest quesito i fer que el 20% de l'energia primària fos a partir de fonts renovables. Del quesito més abans, a Espanya estem al 14%, si no recordo malament. Hem d'arribar a aquest 20%. Tot i que estem anant molt ràpid, potser el 2020 sembla ser que d'aquests 3 objectius, avui el 3 hi estem arribant, el 2 està sent molt difícil. Crec que l'última notícia és que aquests objectius se'ls estaven desdibuixant una mica. No sé si hi ha molts països que s'estan desdient, ja veuen que s'apropa molt el 2020, estem en crisi i fer un gran esforç és una borrada. I a Barcelona què fem? A Barcelona consumim 18.000 gigawatts hora a l'any. Què vol dir això? Si li afegim 6 zeros al 18.000, són quilowatts hora, serien 18.000 milions. Perquè ens fem una idea, nosaltres a casa consumim 3.000 quilowatts hora a l'any. 3.000. Si ho veiem per habitant, veiem aquests 11 megawatts hora habitant l'any. Això són dades de l'Agència de l'Energia de Barcelona. I bé, també és un pèl esperançador veure que a Barcelona no ho fa tan malament, perquè ciutats mediterrànies com Atenes i Roma consumeixen el doble per habitant. Aquesta energia és sumant-ho tot, com ens movem,
com utilitzem els recursos d'indústria, com ens arriben els aliments o com cremem qualsevol cosa per fer electricitat. La mitja espanyola està al 21, està molt al 0. Per un senzill motiu també, Barcelona és una ciutat molt simpàtica perquè estem franquejats pels dos rius, tenim el mar i la muntanya. Llavors és una ciutat molt compacta, molt mediterrània, per tant ens ajuda a ser sostenibles. No ens passa com el model americà, que no tenen molta més extensió, per tant, és molt més fàcil que s'estenguin per anar a comprar el bar el cotxe, per tant aquest numeret se'ls dispara. Nosaltres quasi que ens hem vist obligats a ser ciutat una mica més sostenible per aquest simple fet. Estem tots molt més alterats. Per tant, una cosa interessant a veure és el model que volem de ciutat. És interessant veure l'urbanisme com afecta i cap a on està anant Barcelona. Aquest vaig fer un càlcul ràpid, em va fer gràcia perquè vaig pensar aquests 18.000 gigawatts hora a l'any, què significaven, no? Doncs més o menys vaig calcular que eren 32.000 plaques del forn. I aquesta estava desconnectada. I està desconnectada. No funciona. No funciona mai, no? Pensem que funciona, I bé, podríem cobrir tots els terrats del futur. I a Barcelona com acaba el tema? Doncs utilitzem l'energia d'aquesta manera, per tant tenim bastanta importància el que fem a casa, un 30%, i també fa gràcia veure això, el que acabem gastant a través del govern de la ciutat. El 50% són edificis de consum energètic, són edificis municipals, que siguin escoles, hospitals, biblioteques, a la seu del districte. La flota municipal es refereix sobretot és neteja, la flota de neteja i l'enllumenat. I aquest també ho he posat perquè la xerrada aquesta que vaig anar un dia a l'agència de Barcelona em va fer il·lusió veure que una de les prioritats que han tingut, que té el govern avui en dia i el que va tenir anteriorment, almenys a la llista de prioritats tenen que Barcelona ha de tendir cap a l'autosuficiència. No sé què vol dir això. Ens diuen treballem perquè Barcelona esdevingui una ciutat autosuficient, de barris productius de velocitat humana, en el si d'una metròpolis hiperconnectada i d'emissions zero. Almenys tenim un objectiu que és aquest. Avui en dia, aquesta autosuficiència com la tenim a Barcelona, així a grans trets, aquella energia a consumir a Barcelona, bàsicament tenim la central tèrmica del Besòs, que funciona amb gas, tenim la planta de valorització de residus, que cremem totes les escombraries per fer electricitat i calor, per tot el 22 a roba, calor i fred també. I després ara han inaugurat fa poc la central de zona franca biomassa que cremen tots els residus de parcs i jardins. No vol dir que nosaltres consumim directament aquesta energia, perquè la central tèrmica de Besòs, per exemple, gairebé no funciona per un tema de com funciona el mercat elèctric a tota la península. Però bé, si veiem només Barcelona, tenim aquesta producció d'energia a part de la placa del forn, que està desconnectada, i d'algunes més. De fet, moltíssimes plaques de l'Ajuntament, per exemple, anem a la seu del districte de Gràcia o tenen pèrgoles i llums de fotovoltaica, però no l'estan podent endollar per un tema normatiu. O sigui, inclús l'Ajuntament es troba una barrera davant del lobby energètic que no poden, tot i la gran inversió que han fet, tirar-la endavant. I també em van ensenyar aquesta fórmula que és tan fàcil com calculem l'autosuficiència. Doncs l'energia que nosaltres produïm per aquí per la que consumim. Si la produïm tota la que produïm la consumim nosaltres seria un 100%. Avui ara estem aquí a Barcelona amb 2,4. Els números eren una mica forts. I doncs què podem fer? Aquí hi ha una llisteta, jo passo en el següent. Jo diria que Quebec queda molt per fer, ens ho podem passar molt bé i que l'energia és de tots i està a les nostres mans. Primer de tot diria que feu ús de suma energia, ara us explicaré perquè t'ho he deixat en bandeja perquè ens convencem. I res, jo bàsicament penso en reduir, en decréixer, perquè és prioritari això, és impossible perquè tot i tots aquests números el consum energètic és
exponencial i no només ara ens hem centrat aquí amb nosaltres, però si ens anem a la Índia o Xina o Brasil, doncs encara és més bèstia. Consumir preferiblement, em refereixo a consum responsable, eficiència energètica, energies renovables, i aquest numeret de macro diu el sol ens dona 4.500 vegades el que consumim a la Terra, doncs aprofitem-lo. Difusió, dignitar el lobby energètic, això és importantíssim perquè és una barrera que si no canviem això serà impossible. I agraïm moltes més coses per fer que bé, podríem posar ara també exemples positius. Hi ha molts països que estan apostant moltíssim per les renovables, els Estats Units s'ha posat a tope amb la fotovoltaica i l'eòlica, al nord d'Europa el 2020-2050 no estan parlant del 20% sinó del 100% d'energies renovables i autosuficiència. Trobem diversos exemples que fan pensar que sí o sí, perquè no hi ha alternativa, anem cap a I amb tot això també totes les estratègies geopolítiques, ara sentim a parlar d'Ucraïna, però justament pel mig d'Ucraïna passa tot el gasoducte que crec que el 2011 van pactar Holanda, Alemanya, França i no sé què més per portar tot el gas cap a Europa. És curiós que ara comencem a sentir allà una mica de xoc i tot. No sé si n'hi ha una més. Jo aquí deixo aquesta introducció i l'Arnau us parla sobre energia, cooperativa i comercialitzadora d'electricitat de terra. Bona tarda, gràcies a la gent de la base per convidar-nos i a vosaltres per venir. Jo vinc a parlar de la cooperativa Som Energia, com deia el Joan, però abans de començar a parlar de la cooperativa, el que fem, com funcionem, a què ens dediquem, sempre ens agrada, quan anem a presentar la cooperativa, parlar una mica del context en el que treballa la cooperativa, que és el mercat elèctric espanyol, i que conèixer una mica què està passant en el mercat elèctric espanyol, una mica el que està explicant ara el Joan, una mica ampliat, ajuda a entendre molt bé per què neix Som Energia i per què la necessitat de crear alternatives a les 5 grans elèctriques que hi ha en el país que controlen el 90% del mercat elèctric i permeten fer aquests abusos de manera impune que estan fent cada dia i que nosaltres els consumidors i els ciutadans, els usuaris del servei elèctric, som els principals damnificats i com la carne de canyó de les seves decisions. Llavors, primer parlaré una mica del mercat elèctric, què ha passat últimament, que últimament han passat moltes coses, nosaltres cada dia ens estem molt atents, cada dia surten lleis noves, reformen les lleis que acabaven de fer, per fer-lo cada vegada menys democràtic, cada vegada menys accés a energies renovables i cada vegada menys coneixement de què està passant amb la factura elèctrica per part dels ciutadans. Cada vegada l'estan una mica enfosquint. Llavors, després d'una vegada parlant del mercat elèctric, explicaré una mica què fem a Som Energia i com treballem i com podeu ser socis, ser consumidors i una mica participar en aquest moviment social que nosaltres diríem amb l'objectiu de canviar el model energètic. L'objectiu principal de Som Energia no és cap altre que canviar el model energètic en el que ens movem i que està explicant ara el Joan. Llavors, el mercat elèctric espanyol, bàsicament així molt ràpid, té 3 grans característiques. Aquesta és l'estructura del mercat elèctric espanyol. El mercat elèctric existeix la producció per tots aquells productors d'energia que existeixen, que són tot el que està en el cicle combinat, de gas natural, les nuclears, les tèrmiques, les renovables, eòlica, fotovoltaica, hidràulica, totes les centrals de producció d'energia que pertanyen a grans empreses o pertanyen a particulars o pertanyen moltes a les 5 grans elèctriques d'Església. Una vegada produïda l'energia, aquesta energia s'ha transportat. Aquesta energia es transporta per les grans línies que pertanyen a la red elèctrica espanyola, que és una empresa semiprivada, tot i que en el seu moment va ser pública, i aquest transport es realitza en alta tensió. Això és el transport des de les centrals de producció fins als nuclis urbans on es consumeix l'energia. Una vegada arribem als nuclis urbans, hi ha centrals transformadores que transformen aquesta alta tensió en baixa tensió perquè és el que nosaltres consumim a casa nostra, consumim en baixa tensió. I aquest transport de les centrals transformadores fins a les llars o fins als punts de consum es fa a través de les línies de distribució. Les línies de distribució són monopolis naturals que estan controlades per zones, aquí a Catalunya o a tot el nord d'Espanya pràcticament, estan controlades per entitats de distribució
que és una de les branques d'Endesa. Llavors, a l'últim, a l'altra banda del mercat elèctric tenim la comercialització, que són les empreses que es dediquen a comercialitzar energia, com pot ser Endesa 21, que és a qui li compra la gran majoria dels usuaris del nord d'Espanya, i Som Energia també es situaria en aquesta banda, a la banda de comercialització. Les empreses que es dediquen a anar al mercat elèctric, comprar energia i vendre-la als usuaris. Llavors, dintre d'aquesta estructura del mercat elèctric espanyol, Som Energia es troba a les dues puntes, perquè per una banda som productors d'energia, tenim instal·lacions pròpies a través d'instal·lacions d'energies renovables, que són instal·lacions que són de tots els socis perquè les financem amb les inversions que fem els propis socis. La Som Energia no demana crèdits abans per fer instal·lació, sinó que demana diners als seus socis i entre tots i sòcies. Entre tots nosaltres financem aquestes instal·lacions. Per altra banda, estem a la banda de comercialització, o sigui que som una comercialitzadora. Per tant, en el cas hipotètic que us canviéssiu a Som Energia, vosaltres la factura li pagareu a Som Energia. Us oblidaríeu una mica d'Endesa i els diners que pagueu per l'electricitat aniran a Som Energia i el que fem nosaltres amb aquests diners és pagar-li peatges a Endesa Distribució, pagar impostos, com de la factura de l'electricitat, que està plena de coses per mig que fan que el marge que tenim nosaltres en la comercialització sigui bastant baix, però Som Energia és una cooperativa sense ànim de lucre, no tenim cap ànim de lucrar-nos, sinó que tenim un ànim de donar un servei de manera cooperativa i sobretot fer més democràtic el mercat elèctric. Qualsevol persona que surti d'aquestes 5 grans elèctriques que formen l'oligopoli està contribuint que el mercat elèctric sigui una mica més democràtic. I si fem això de manera massiva, és quan aquesta gent els entra la raó i ja deixaran de mirar una mica no tant a les seves butxaques sinó a les necessitats que tenim els ciutadans per cobrir un servei bàsic com és l'electricitat. Llavors, com us deia, per una banda produïm i per l'altra comercialitzem. Llavors, l'objectiu final de Som Energia, un dels objectius, tenim molts, és produir tot el que comercialitzem. O sigui que si nosaltres comercialitzem quilowatt-hora als nostres socis i sòcies, aquests quilowatt-hora els hagin produït instal·lacions nostres. L'únic que ara mateix cada vegada estem més lluny d'aquest objectiu perquè tenim molts contractes nous i no estem podent fer instal·lacions noves, perquè ara la legislació fica moltes pegues a injectar energia renovable a la xarxa. Ara explicaré una mica per què passa. Per cobrir aquest dèficit, el que fem nosaltres és comprar certificats verds a altres productors. Tenim un productor que té una planta fotovoltaica i aquest productor, quan introdueix energia a la xarxa en fonts renovables, li emeten un certificat d'energia verda. Doncs el que fem és agafar aquests certificats a través d'acords que tenim amb diverses empreses i comprem tants certificats com consum els nostres socis tenim. D'aquesta manera aconseguim certificar que l'energia que comercialitzem és renovable i contribuïm a que el mix elèctric espanyol, o sigui, aquest quesito que veiem abans del sector elèctric, tingui un percentatge de renovables més elevat. Llavors, quines són les característiques? El mercat elèctric espanyol té 3 grans característiques, que el Joan ja n'ha comentat alguna d'elles. La primera és que és molt dependent, depenem molt de l'exterior. Això és una mica absurd, perquè som un país amb grans recursos naturals. Tenim sol, tenim vent, tenim salts d'aigua, però històricament els governs que hi ha en aquest país han preferit comprar combustibles fòssils a l'exterior. I és un 50% més dependent que la mitjana de la Unió Europea. Abans estàvem veient amb el Joan que la Unió Europea era importadora d'energia perquè no produeix. Espanya és un 50% més que la mitjana de tota Europa. O sigui que si Europa és importadora, Espanya és un 50% més. Per tant, depenem molt de l'exterior, amb tots els problemes que això comporta, com que, no sé què quanta abans, que els ucranians es fotin d'hòsties i tal, i l'aixeta. Quan va haver-hi la crisi a Líbia fa 2 o 3 anys, també es va notar molt el preu del gas i el preu del petroli, perquè també compren molta combustible fòssil a Líbia. I aquestes són les característiques principals del mercat elèctric espanyol, que és molt dependent. Després, és car. O sigui, Espanya és la tercera electricitat més cara d'Europa, després de Malta i Xipre, que són illes. Que les illes sempre és un preu més car perquè és més difícil portar l'energia allà i produir-la. Per tant, Espanya és un dels països on la renda per càpita normal baixa d'Europa, però amb un servei bàsic com és l'electricitat car. Sobretot en els últims anys. Era un país modern, en els últims anys
una pujada de més del 70% en 5 anys, que produir que estiguem pagant energia a un preu molt car. Per tant, aquesta és la segona característica. I la tercera és que és un país contaminant, que tenim un model de consum que produeix molts gasos d'efecte hivernacle. Com diu aquí, Espanya és el segon país d'Europa que menys ha reduït les seves emissions de gasos d'efecte hivernacle respecte a l'any 1990. Per tant, de tots aquests objectius que comentava abans, Espanya sempre és dels que s'ho pren menys en sèrio. Tot això de la sostenibilitat ens ho imposen bastant des d'Europa, però aquí sempre els hi fa bastant demanda. De fet, totes les normatives ambientals, tots els reials decrets que surten aquí relacionats amb temes d'eficiència energètica i energies renovables, són normatives europees que es transposen. Doncs Espanya té una característica que es dedica a aprovar molt tard o sigui, a transposar molt tard aquestes normatives en reials decrets i de mentre anar pagant multes. Amb els nostres diners paguen multes per no transposar normatives que afecten l'eficiència energètica, les renovables d'aquest país. Per tant, aquestes serien les tres característiques principals d'aquest mercat energètic. Referències, el 76% de l'exterior, car, només superat el rata de Xipre, estic parlant del sector turístic, i contaminat, segons l'índex de gasos d'efecte hivernacle. Per tant, aquesta és com la situació de partida en la que ens trobem a l'hora de poder fer iniciatives que ajudin a que no siguem tan dependents, com fer instal·lacions d'energia renovable o invertir en energies renovables, car les energies renovables, per molt que sentiu a la tele, no són cares, perquè una altra cosa que ha fet aquest govern és fer car una cosa que és barata, com són les renovables, i fer barat una cosa que és car, com són els combustibles fòssils, a través de totes aquestes normatives que han fet. Per tant, hem d'aconseguir més que imitar el model d'altres països que estan aconseguint reduir costos energètics a través de les renovables. El govern també s'ha dit que té molta propaganda en contra, de dir que el principal motiu que augmenti el preu de la llum són les renovables. I per altra banda, si invertim en renovables, contribuïm a que el mercat sigui menys contaminat, això és evident. Si en comptes de cremar petroli fem girar molí, estem reduint les emissions de CO2 globalment, tot i que estic d'acord que les plaques fotovoltaiques i els molins també tenen un procés de producció que emet emissions, però si mires tot el cicle, la vida útil que tenen aquests aparells és bastant menys contaminant que cremar qualsevol combustible. Molt bé, llavors, ara parlem una mica d'aquests quatre blocs que he dit, per separat, producció, transport, distribució i comercialització. Ho faré de manera una mica ràpida perquè si no és tard. Pel que fa a la generació, el mercat de la generació és un mercat que està lliberalitzat a partir des de l'any 97. O sigui, abans de l'any 97 les instal·lacions eren del govern, no podia produir energia qualsevol. El 97, a través de la llei 54/1997, que va estar en vigor fins que han fet la nova reforma elèctrica, qualsevol empresa o persona pot produir electricitat. Això ho van vendre com que ho feien per baixar el preu de la llum, perquè clar, si augmentes la competència, si augmentes l'oferta, el preu final baixa. Ha sigut un desastre. L'únic que ha fet el preu de l'energia és pujar des de l'any 97. Tenim una directiva que dona límit d'accés a les energies renovables, que això és una cosa bona, perquè les renovables entren a preu zero. Quan es calcula cada dia hi ha una demanda, hi ha una subhasta per calcular el preu de l'electricitat, i les renovables i la nuclear és el que entra primer. I aquestes, com que són pràcticament a preu zero, perquè de moment el sol i el vent no consumeixen cap tipus de combustible fòssil, fan que el punt on es creuen l'oferta i la demanda i que determina el preu de l'electricitat final sigui una mica més avall. Això també s'ha d'intentar modificar. Llavors, a l'hora de produir electricitat existeixen dos règims, el règim ordinari i el règim especial. El règim ordinari són totes les brutes i el règim especial són totes les energies renovables, la biomassa, la cogeneració. Llavors, de parlar una mica de la potència instal·lada en aquest país. Un dels principals problemes d'aquest país que hi ha hagut en els últims anys és una nefasta previsió de la demanda energètica. Per què? Perquè hem anat fabricant instal·lacions noves, invertint en instal·lacions noves, sense tenir en compte que la demanda d'aquest país per la crisi s'ha estancat. Fins al punt que actualment
tenim 102 megawatts instal·lats. Això vol dir que, sumant la potència de totes les instal·lacions de producció d'energia que hi ha en aquest país, tenim 102 megawatts. En l'any 2013, la demanda màxima va ser de 40 megawatts. Això vol dir que tenim una molt sobredimensionada la potència instal·lada. I això principalment perquè s'ha invertit moltíssim en instal·lacions de cicle combinat. Les instal·lacions de cicle combinat són centrals que cremen gas natural, que actualment estan aturades. Aquesta de Besòs s'ha aturat per què? Perquè si fa vent, fa sol i hi ha producció nuclear, no cal posar-les perquè ja cobrim el 100% de la demanda. Què passa? Que aquestes instal·lacions tenen unes concessions. Primer que han costat un pastor. I segon, que tenen unes concessions de les empreses que les han fet, que el govern els ha de pagar com si estiguessin funcionant durant no sé quants anys, perquè ells han amortitzat la seva inversió. Per tant, estem deixant un pastor a nivell públic amb centrals que estan aturades, simplement per una mala previsió de la demanda energètica. Molt bé, es pot una mica que tenim més potència instal·lada en règim ordinari que en règim especial. Per tant, tenim unes màquines que produeixen electricitat que majoritàriament produeixen electricitat amb energies no renovables, les fòssils. Aquí tenim el que us comentava. Això és l'augment de la potència instal·lada en aquest país en els últims anys i això és la demanda energètica. O sigui, la demanda s'ha estancat pel tema de la crisi i la potència instal·lada ha augmentat de manera exponencial. Fins al que us comentava abans, el 2013, tenim 102.000 megawatts i una demanda màxima de 40.277. Llavors, això, fins aquí, us comentava. És degut a una nefasta previsió de la demanda energètica que tenim els ciutadans d'aquí i les indústries. Intencionada. Sí, jo dic nefasta previsió, però evidentment les empreses que han fet aquestes centrals de cicle combinat són empreses aliades amb l'oligopoli elèctric. Per tant, hi ha gent que s'ha enriquit moltíssim amb la implantació d'aquestes tecnologies que no les necessitaven, perquè estem veient que no tenim tanta demanda. Això produeix potència instal·lada molt sobredimensionada, elevar sobrecostos del sistema en formes de pagos por capacitat, perquè sobre la factura nosaltres paguem una part de la factura que se diu pagos por capacitat, que ho he sentit parlar, que paguem nosaltres perquè tenim la capacitat d'agafar energia, però com que no la necessitem no la fem servir, però hem de pagar perquè la tenim allà disponible. O sigui, estem pagant una cosa que no fem servir i ho paguem tots a través de la nostra factura d'electricitat. I el manteniment, sobretot aquestes centrals són molt cares de mantenir, perquè s'han de mantenir actives per si un dia fan falta. Llavors aquests costos de manteniment són molt elevats. Tot això què produeix? El famós dèficit de tarifa, que en parlem després, un gran frau també, i les pujades indiscriminades a la tarifa elèctrica. El dèficit de tarifa, no sé si n'heu sentit a parlar, perquè últimament va estar bastant de moda per la tele. El dèficit de tarifa és l'excusa que fa servir el govern des de fa anys per augmentar el preu de la llum de manera indiscriminada. I què vol dir això? El dèficit aquest es produeix perquè els grans productors d'energia diuen que els hi costa més produir la llum que no pas la tarifa que té, no pas el preu que l'estan venent. O sigui que perden diners amb la producció d'electricitat. Llavors aquestes empreses, com que perden diners, aquest deute s'ha anat acumulant un deute que tenim nosaltres amb les elèctriques, perquè hem estat pagant la llum a un preu massa barat, segons ells, pel que ells els hi costa generar l'electricitat. Però deien que la potència instal·lada és massa alta. O sigui, aquesta manca de previsió, aquest dèficit de tarifa ve d'aquesta mala previsió en part. En part sí, però en general ve perquè jo t'estic explicant què diuen ells que és el dèficit de tarifa, però hi ha la gran sospita a nivell ciutadà i a nivell de la gent que està al darrere que això és mentida, perquè clar, si ells diuen a mi em costa molt generar electricitat i no reconeixen quan els hi costa, però ensenya'm i digue'm quan et costa l'electricitat, doncs s'han negat sistemàticament i amb el govern al darrere que els apoya a reconèixer quan els hi costa generar electricitat. Perquè no pot ser, perquè abans de l'any 97 no hi havia dèficit de tarifa, que l'electricitat era molt més barata i teníem energia i no teníem renovables en aquella època.
llavors no n'hi havia d'èxit de tarifa abans de l'any 97. Com pot ser que abans fos més barata i la paguéssim al preu que l'havíem de pagar, i ara, que és molt més cara, no paguem el que costa. Llavors, amb aquesta excusa del deute acumulat de 30.000 milions d'euros, que ja anem, diuen, pels 30.000 milions d'euros, la tarifa de l'electricitat no pot fer més que pujar, perquè hem de tornar aquest deute que ens han enxufat a nosaltres, als ciutadans, quan és un deute que té el govern o té aquestes empreses que han fet aquestes centrals. De fet, el dèficit de tarifes, les grans elèctriques diuen que val 10, per exemple, i el govern no s'atreveix a dir-nos que val 10, perquè si no, no els votaríem, diguéssim, ells diuen val 5. Aquest 5 que falta es va acumulant any rere any, i llavors aquest 5 que falta no l'està pagant ni el govern ni nosaltres, inclús és un préstec que ha demanat el govern als bancs. Llavors ara encara pitjor, el govern o nosaltres devem molts diners als bancs perquè ens han estat pagant aquesta diferència del que deien que costava l'energia a les grans elèctriques. Van negar més a assumir, quan va arribar tota la crisi bancària en 2007-2008, es van negar a seguir donant crèdit a les elèctriques per sufragar aquesta diferència que ells deien que no cobraven. Llavors, des de fa un parell d'anys s'està demanant molt insistidament que ells publiquin quin és el seu cost de generar energia, i no s'està aconseguint, se'ls neguen sistemàticament. Llavors aquí hi ha la sospita que realment ells, si mireu els comptes de resultats d'Iberdrola i Endesa, cada any estan tenint més beneficis, i beneficis de milers de milions d'euros. O sigui que per una banda et diuen que perden diners produint energia i per l'altra tenen uns comptes de resultats que no quadren amb aquestes pèrdues. Llavors hi ha la sospita que la generalitat que el dèficit de tarifa és una estafa. Jo n'estic 100% segur, però donem-li l'oportunitat. Llavors, això és el que volia comentar respecte a la generació. Respecte al transport, el transport d'electricitat es realitza en alta tensió, com comentaves, a través d'aquestes línies que veiem per les muntanyes, per les autopistes, que transporta l'energia des del punt de producció fins als nuclis de consum. I això és un monopoli natural i legal de la red elèctrica d'Espanya, que us deia abans que era semiprivada perquè el govern manté un 20% de participació en aquesta empresa. Tot això del transport i la distribució també és una mica frau, sota el meu punt de vista, perquè són instal·lacions que van ser pagades públicament, o sigui, pagades per tots, i que van privatitzar per 2 duros. I ara estem tots pagant-li a les elèctriques per fer servir unes línies que en el fons haurien de ser nostres. D'aquí el debat de la remunicipalització que parlava abans el Joan. Hi ha països del nord d'Europa, Alemanya i Holanda, s'han fet referèndums en poblacions perquè l'Ajuntament d'aquell poble municipalitzi les línies elèctriques. Igual que en el seu moment es van privatitzar, doncs que els organismes públics recuperin el control i la gestió d'aquestes línies. Això aquí va transport de forma té més, ho fa Red Elèctrica d'Espanya i no hi ha accés per part de ningú, a no ser que et puguis tirar d'una línia d'electricitat que és molt cara. Quan fa la distribució són monopolis regionals. La distribució de baixa tensió, us comentava que ens porta l'energia fins a casa, i són monopolis arrendades a un monopoli. Són precisament les empreses de l'oligopoli qui controlen tota la distribució d'energia. Endesa, Iberdrola, Unión Fenosa, i les comercialitzadores d'energia, com Som Energia, el que fem és pagar uns peatges per fer servir aquestes línies a aquesta gent. Que això no només passa al mercat elèctric, en el mercat de les telecomunicacions també les línies són de Telefònica i la resta de comercialitzadores, com són totes les que hi ha 1.000, els hi paguen uns impostos o peatges a Telefònica. Llavors, us comentava el debat sobre la remunicipalització d'aquestes línies de distribució, que és un debat que estem tenint des de Som Energia, des de la xarxa per la sobirania energètica, per diversos moviments que estan plantejant que es faci un referèndum a veure si es vol que aquestes línies tornin a ser controlades una mica, gestionades de manera pública i que sigui una cosa que entreguem benefici tots, que actualment són unes coses que tots necessitem i que només en treuen benefici molt pocs de l'ús d'aquestes línies. Això és un poble d'Alemanya que es va fer aquest referèndum i de moment estan en ple debat de fer aquesta municipalització de les línies de distribució. Llavors, l'última, la comercialització,
que és aquestes empreses que és un mercat liberalitzat. Des de l'any 2009, la comercialització d'energia ho pot fer qualsevol empresa que es vulgui dedicar a això, que és qui es dedica a comprar quilowatts al mercat elèctric i vendre'ls als seus clients. En aquest cas, Som Energia fa aquesta tasca. Per una banda, com deia abans, produeix energia i per l'altra comercialitza energia als seus socis i sòcies. I ho fa a un preu que és la tarifa que té cada comercialitzador. Això seria com el mercat de les telecomunicacions, que tenim molt més en mà, que cada comercialitzador fica la seva tarifa. Llavors, la tarifa de l'activitat sí que s'ha vist, l'únic que la tarifa de l'activitat està molt més regulada i molt més controlada pel govern que no pas les tarifes de telecomunicacions que són absolutament lliures. Llavors, des de Som Energia, el que hem fet fins ara, a Som Energia estem comercialitzant des de fa aproximadament 3 anys. Des de setembre de 2011 vam començar a exercir la tasca de comercialitzadors. Tot i néixer el desembre de 2010, vam estar 8-9 mesos per poder començar a fer la tasca de comercialitzadors. Des de Som Energia el que hem fet fins ara, perquè ara canvien molt les coses, és limitar la tarifa d'últim recurs d'Endesa. La tarifa d'últim recurs és una tarifa que està regulada pel govern de manera trimestral a través dels BOEs que surten i que teòricament és la tarifa més barata, que ells ens diuen que és la tarifa per protegir el consumidor dels abusos de les altres comercialitzadores. Llavors, Som Energia el que hem fet fins ara, una mica per facilitat i una mica per aprendre com anava el mercat, és ficar el preu de la nostra electricitat, o sigui, al mateix preu que ha fet Endesa, amb una petita variació. El que fèiem era ficar el terme d'energia, el terme de potència, una mica més barat, el terme de potència, el terme fixe de la factura, el terme que paguem encara que no consumim res per la potència contractada que tenim de la xarxa, per la capacitat que tenim d'agafar energia de la xarxa. Per aquest terme fixe, ficar-lo una mica més econòmic, i el terme d'energia, que és el terme variable, el terme que depèn de l'energia que jo consumeixo, o sigui, dels meus bons hàbits, una mica més car. D'aquesta manera, el que fèiem, el que intentàvem promoure era l'estalvi energètic a les llars. Que si jo m'ho curro i a casa meva prenc mesures d'estalvi energètic, doncs sí que noto un petit estalvi econòmic en la meva factura. Què vol dir currar-s'ho? Ficar il·luminació eficient, controlar els consums paràsits que tenim per les nits, una mica prendre mesures d'estalvi energètic a casa. Fins ara hem fet això. Ja fa un temps que la tarifa d'últim recurs va desaparèixer i llavors es va passar, no va desaparèixer, va canviar de nom. Es va passar a dir precio voluntario del pequeño consumidor. És un preu que t'hi pots acollir voluntàriament perquè tu pots anar a una comercialitzadora que vulguis, que també era el mateix però canviaria de nom. I ara, des de Som Energia estem en ple debat perquè després de les últimes reformes que hi ha hagut del sector elèctric ha canviat la manera de tarificar la llum. Fins ara eren unes subhastes trimestrals que marcaven el preu de la llum durant 3 mesos. Cada 3 mesos hi havia aquesta subhasta. Doncs ara, aquesta subhasta trimestral, no sé si ho vas sentir al desembre, que va haver-hi un cristo perquè el preu d'aquesta subhasta va sortir sobrepagat i obligava a pujar l'electricitat un 11% del desembre al gener, i tothom Llavors, el govern va aparèixer com el salvador dient que aquestes subhastes estan manipulades. Quan aquestes subhastes estan manipulades des del principi de tot. I ells s'han estat beneficiant d'això. Llavors van quedar com ells que eliminaven aquesta subhasta, però deien que l'última havia estat manipulada. Llavors, evidentment, les que havien estat manipulades eren totes, no només l'última. Van eliminar aquesta subhasta trimestral i s'han inventat una manera de tarificar la llum de manera que sigui impossible saber quan estàs pagant. Perquè a partir d'ara el que ells proposen és que el preu de l'electricitat vagi canviant cada hora. O sigui que de 9 a 10 vali una cosa, de 10 a 11 vali una altra, de 11 a 12 vali una altra. I això d'on surt? Surt d'una subhasta que es fa hora a hora. O sigui, aquesta subhasta que cada 3 mesos serà cada hora. Cada hora es marcarà un preu de la llum. Que no té per què replicar-se el dia següent, o sigui, ara que són les 8, doncs igual avui de 8 a 9, que és més o menys hora punta, valdrà 14 cèntims i demà de 8 a 9 igual valdrà 11. Però el cas és que cada hora de cada dia tindrem un preu diferent de l'electricitat. L'únic que està plantejant l'opció de fer-ho d'aquesta manera, o sigui, la tarifa indexada horàriament, o l'opció que les comercialitzadores fem una tarifa plana, perquè la gent no estigui exposada a aquestes pujades i baixades del preu del llum cada hora, doncs fixem una tarifa durant tot l'any
I a l'últim mes de l'any passem comptes. Passem comptes que si l'hem ficat massa cara us tornem pasta i si l'hem ficat massa barata us cobrem de més a les primeres factures. Tot això està en ple debat. De fet, des de Som Energia, un dels avantatges que té és que les decisions les prenem entre tots. Llavors, qualsevol soci o sòcia pot participar en quin és el preu de la llum que posem. Són debats oberts i aquest dissabte vam fer una jornada on vam estar parlant d'això, de com ens posem el preu de la llum. Faig una mica més ràpid, que així ja sem el debat després. La factura d'electricitat, el que estàvem comentant, està sotmesa constantment a canvis regulatoris i és complex i difícil d'entendre intencionadament. Per tant, d'amagar darrere el despilfarro que hi ha al mercat elèctric. Per tant, tot l'obscurantisme que hi ha darrere la factura d'electricitat és una cosa intencionada, perquè la gent no va poder entendre i et puguin fotre els gols per l'esquadra com et els foten. La comercialització, la seva característica principal és que és un mercat oligopolístic, o sigui que està controlada per 5 grans empreses, pràcticament el 90% del mercat elèctric. Aquest control és el que els dona aquesta capacitat d'influir en les decisions del govern que afecten a un servei bàsic com és l'electricitat. Aquestes són les 5 grans empreses de l'oligopoli energètic. Per això aquí parlem de les concentracions de poder que té cada una d'aquestes 5 grans empreses de l'oligopoli elèctric. I sobretot, un dels grans escàndols del mercat energètic, del sector energètic, és el fenomen de les portes giratòries. O sigui, que un dia un polític està fent de ministre o està fent de president del govern o qualsevol càrrec públic i el dia següent gira una porta i està dirigint una d'aquestes grans empreses. Les cúpules directives de les grans empreses de l'oligopoli estan a rebentar d'expolítics. Cebes, el Felipe González, el Benito, el Salgado, el Solves, tots aquests estan col·locats amb sous molt alts en empreses del sector energètic. Això dona a entendre que els actuals polítics estan legislant en benefici del que serà la seva empresa el dia de demà. El ministre Soria, totes les polítiques que ha fet han estat per afavorir Repsol. Ja ningú dubta que en el dia de demà estarà treballant a Repsol. No tenim cap dubte. I això és un fenomen que és bastant marca Espanya. De fet, quan a l'exterior veuen això, es queden bastant flipats. Però és així i és escandalós. Parlem una mica del dèficit de tarifa, ja m'ha explicat el que és abans, una mica com s'ha anat acumulant aquest dèficit de tarifa en els últims anys, a partir sobretot que els bancs han decidit deixar de comprar aquesta energia que les empreses d'electricitat diuen que els costa generar energia. Molt bé, la regulació, la normativa que regula el mercat elèctric és absolutament caòtica i insegura perquè fan una normativa i el dia següent la canvien. Per tant, això produeix molta por, sobretot en els productors. Va haver-hi molta gent que es va emmerdar a instal·lacions fotovoltaiques quan hi havia primes a la producció d'energia renovable del règim especial i ara estan molt fotuts perquè estan endeutats amb els bancs, van hipotecar la casa dels seus pares. Tot això és culpa d'un marc regulatori que és insegur, caòtic i insegur. La nova reforma elèctrica és una xapussa que es va fer l'any passat, on té diversos punts estrella. El punt estrella principal és l'increment del terme de potència, que això va en contra de l'eficiència energètica, sobretot, perquè clar, si augmentes el terme fixe de la factura, per moltes mesures que estalvi que jo prengui a casa meva acabaré pagant més o menys el mismo. Llavors, és una manera de carregar-se l'eficiència energètica i el peatge de suport a l'autoconsum. Això és una cosa que també és insòlita i única en el món, inventada aquí, que consisteix en que si jo em fico unes plaques fotovoltaiques a casa meva i l'autoconsumeixo directament sense passar per la xarxa, si jo em produeixo un quilowatt-hora i me'n menjo la meva nevera, doncs he de pagar un peatge a les elèctriques, perquè les estic penalitzant per no fer servir, per no comprar-los energia. És el típic símil dels tomàquets, que si jo em fico un hort de tomàquets a casa meva, seria el símil que per cada tomàquet que jo agafo li hauria de pagar una part al Mercadona perquè estic deixant de comprar-li tomàquets i pobre de comunitat de gana. Això és una cosa que diu la reforma elèctrica que es va aprovar l'any passat. Des de Som Energia ja vam impulsar una campanya de desobediència, que li hem dit desobediència,
juntament amb altres entitats del sector, de desobeir aquesta reforma elèctrica i ficar-te una placa fotovoltaica al cobert de casa teva. Exposant-te unes multes, perquè pràcticament aquesta reforma tracta de delinqüent la persona que està produint quilowatts hora amb energies renovables. És gairebé igual un delinqüent. Llavors anem a parlar una mica de Som Energia, després d'aquesta introducció. Som Energia és una cooperativa que va néixer a Girona al desembre de l'any 2010 i ha tingut un creixement força exponencial amb unes previsions de creixement molt més elevades del que en principi ens pensàvem. Actualment, des d'ahir, som 14.000 socis i sòcies i tal com us comentava abans, el que ens dediquem a fer bàsicament és una lluita activa per canviar el model energètic a través de la producció d'energia a partir de fonts renovables i a través de la comercialització de quilowatts hora verds. Som Energia no és res innovador, sí que és innovador a l'estat espanyol, però tenim com referents europeus que es dediquen a fer el mateix. A Bèlgica tenim EcoPower, a Greenpeace tenim Greenpeace Energia a Alemanya, EWS a Alemanya també i Electrova a França. Són altres cooperatives en format cooperativa que es dediquen a produir i consumir energia renovable. L'únic que Som Energia està creixent a un ritme bastant més ràpid, perquè Energo té menys anys que Som Energia i té 7.000 socis. Nosaltres tenim 3 anys i mig i estem gairebé en 14.000. Llavors, això vol dir que la gent d'aquest país realment té ganes de canviar el model de consum i canviar una mica aquest mercat elèctric que és tan injust. Llavors, Som Energia surt una mica de tot aquest mejunge del que estàvem parlant. Primer, perquè evidentment amb el tema de l'energia hi ha un problema d'esgotament del model energètic actual. Tenim un model energètic basat en els combustibles fòssils i els combustibles fòssils s'està començant a demostrar certament que els hi queden pocs anys de vida o poques dècades de vida. Llavors el que volem impulsar és un canvi de model que no estigui basat en aquests combustibles que el dia de demà no en tindrem o seran molt cars. Jo crec que el tema del combustible fòssil no és que s'acabi, és que s'acaba el combustible fòssil barat. Per tant, cada vegada hem d'anar més avall a buscar-lo, cada vegada serà més car. Llavors, si nosaltres estem exposats a dependre d'aquest recurs, doncs realment no el podem pagar o no ens ho podrà pagar els rics. Per què comenta aquí? Al final de l'energia barata. Després, el que vol fer Som Energia també, això vindria a ser el mix elèctric, aquest riu, vindria a ser el mix elèctric espanyol, que és allà on volquen energia tots els productors d'energia. Doncs actualment estem omplint de merda bastant aquest riu, que és el mix elèctric espanyol. I on volem tendir és omplir-lo amb productes nets, perquè si no considerem que aquest riu, que és el mix elèctric espanyol, està contaminat. Hem vist abans que el sistema elèctric espanyol és molt contaminat. Doncs contribuir a que sigui menys contaminant. I després el que comentava abans, la seguretat de subministrament. Aquí una mica d'on ens arriba l'energia a l'estat espanyol, doncs amb el fet de produir energia renovable el que fem és que el nostre subministrament sigui més segur. No ho he dit abans, però Som Energia estem a tot l'estat espanyol, va començar a Catalunya, però es van extenent i de fet qualsevol persona de les Balears o de la península, fora de Portugal, pot ser soci, pot ser consumidor. El soci pot ser qualsevol persona del món. El consumidor pot ser qualsevol persona de Balears més la península. La comercialització, un altre dels objectius que tenim és el que us comentava abans, fer un mercat elèctric més democràtic a través de triturar la factura d'Endesa i deixar de pagar-li a aquesta gent principis ètics dubtosos i pagar-li la factura Som Energia i nosaltres ja ens encarreguem de pagar-li amb ell tot el que hem de pagar. Però el fet de deixar de rebre les factures d'Endesa i rebre les factures d'una cooperativa catalana que promou el cooperativisme, promou el consum responsable, doncs per molta gent ja és una mica una alegria. Comentar que fer aquest canvi de comercialitzador és un procés senzill perquè hi ha molta gent que li pregunta hòstia, ja trucar a Endesa i donar-me de baixa, això és
això és com una portabilitat. O sigui, el primer pas per poder ser consumidor o consumidora és fer-te soci o soci. Per fer-te soci, una aportació al capital social de la cooperativa de 100 euros, estàs fent cooperativisme, estàs adquirint capital social, no hi ha quotes després de manteniment ni d'anuals, i una vegada, si alguna vegada voleu donar cosa baixa, que ens acostuma a passar, aquests euros s'ho retornen, perquè vosaltres veneu les vostres participacions. Una vegada sou socis o sòcies, hi ha una altra pestanya a la web que fica contractar la llum. Llavors, amb aquests numerets que hi ha a la factura, a la banda dreta a dalt hi ha uns numerets, heu d'omplir un formulari, que heu enviar, i el personal de Som Energia ja s'encarrega de donar-vos la baixa d'Endesa i donar-vos alta Som Energia. La propera factura ja la rebeu en nom de la cooperativa. Bueno, estava aquí. Això és la pestanya que diu fer-se soci, i aquesta és la pestanya que diu contractar la llum. Una després l'altra. I allà també podeu veure el número de socis que som, l'energia produïda, aquest preu de la llum, sospitem que en cap cas serem més cars que Endesa, sinó que serem iguals o una mica més econòmics. Tot i que amb el tema de les tarifes elèctriques estem molt lligats a mans, no tenim molta capacitat de decisió, el que està molt regulat. I a més, a l'empresa nosaltres funcionem absolutament de manera assembleària, i també un dels debats que estem tenint és mantenir la quota de democràcia dins la cooperativa, que cada vegada som més i hem de crear mecanismes d'organització perquè la gent pugui seguir participant de manera neta. Vull dir que no volem que ningú es quedi sense opinar, que ningú es quedi sense votar. I clar, això quan eren 1.000 era més fàcil que quan som 14.000. Per tant, també estem en ple debat de creació de processos organitzatius que ens permetin mantenir la democràcia interna que fins ara hem tingut. Penseu que nosaltres fem una assemblea a l'any, clar, l'assemblea no podem reunir-nos 14.000 persones, no tothom ve a les assemblees, no tothom té una participació activa. Però el que estem fent, jo ho he fet l'any passat la primera vegada, és fer assemblees per seus. Fer una única assemblea, però que es fa des de 20 seus diferents a tot Espanya. Així evitem transport de la gent, evitem aquí sense CO2, i estem en procés que això sigui una cosa realment democràtica, que jo, que estic a Girona, pugui tenir la mateixa opinió que un que està a Sevilla. Doncs, estem ara mateix en aquest procés. I ara prenem totes les decisions que afecten a la cooperativa, com és en quins projectes invertim, tot això es decideix de manera democràtica, quin preu de la llum posem, ara estem en ple procés per veure com tarifiquem la llum a partir del juliol, que és quan ens obliguen a fer aquest canvi de manera de tarificar. Llavors això és un valor afegit, jo penso, en un tema respecte a Endesa o respecte a altres empreses que també venen quilowatts-hora nets. A més, els projectes que nosaltres fem com a Som Energia ajuden a donar feina a l'entorn rural de Catalunya, en aquest cas, perquè la gran majoria d'instal·lacions actuals estan ubicades a Catalunya. Ens donem suport a l'economia local i al desenvolupament rural. Això és l'evolució de socis fins a desembre de 2013. Segur que a desembre estàvem amb 12.000, més o menys. Al cap de 4 mesos, ja l'altre dia fins 14.000. Però aquí és una evolució bastant bèstia. Què més oferim? Els serveis, nosaltres també oferim serveis perquè els socis i sòcies puguin estalviar energia a casa seva, per tant no és com les grans elèctriques que el que volen és que consumim més, perquè així ells cobren més. Un dels principis de Som Energia és l'eficiència energètica dels usuaris. Llavors facilitem la compra d'elements que et permeten monitoritzar el consum de casa teva i poder prendre decisions que t'ajudin a estalviar energia. I després també hi ha la possibilitat d'invertir en projectes, tot i que ara està parat, perquè no es poden fer projectes de renovables o molt difícil, però fins l'any passat els socis sòcies podien invertir diners, estalvis, en els projectes de Som Energia, les fotovoltaiques, tenim una planta de biogàs, i aquests projectes tornem uns interessos a qui inverteix a través del benefici que donen pel fet de produir energia. Llavors, molta gent feia que abans que tenien els diners en un banc, els Som Energia, i de moment creiem que estan bastant segurs. Sí que m'animarà si la cosa continua així, però de moment estan anant molt bé. També hem fet
fet molta campanya de rebuig a la reforma elèctrica, hem participat en moltes organitzacions, en mobilitzacions, en manifestacions, hem fet aquesta campanya de desobediència que us comentava abans. Per tant, també volem ser un actor actiu de denúncia de totes les injustícies que es produeixen en el mercat elèctric espanyol. I des de Som Energia intentem vehicular la gent perquè es mobilitzi, per fer públic, sobretot, aquests abusos que estem patint tots els ciutadans. I aquí si aneu a la web becambia.net podem veure una mica els valors que es promouen diferents organitzacions que surten una mica del consum normal de diferents béns. I si entreu a la web podeu llegir això, becambia.net. Qui som? Som gent del carrer. La cooperativa va sortir a la Universitat de Girona a través d'un grup de gent que ja estaven bastant ficats en el moviment de les renovables i una mica vam trobar paraigües tots aquells que estaven preocupats pel sector ambiental, que veníem d'altres organitzacions que lluitaven pel tema energètic i una mica hi ha de tot. No podem dir que siguem un perfil concret, sinó que realment hi ha gent de tots els colors. Això és una foto de la inauguració de l'Assemblea de Constitució de la cooperativa el desembre del 2010. Eren 150 persones, que és el mínim que necessitem per crear una cooperativa. I, per acabar, el tema organitzatiu. Nosaltres fem una assemblea anual a la seu de Girona. Aquesta assemblea es decideix tot el que afecta el funcionament de la cooperativa i totes les preses de decisions. A la seu de Girona tenim un consell rector, com tenen totes les cooperatives, que 9 persones i tenim uns regidors de comptes. Llavors, tota aquesta gent que us deia abans, com ens organitzem, tota aquesta gent que volem participar en el funcionament de la cooperativa i ser actors actius en el canvi de model energètic. Ens organitzem per grups locals. Nosaltres, el Joan i jo, som del grup local de Barcelona. I el grup local què ens dediquem a fer? Fem difusió, a través de xerrades, estem a les fires, organitzem debats interns per parlar sobre el sector energètic, fem jornades d'autoformació nosaltres mateixos, però si hi ha algú que sap d'això, quedem un dia per parlar del tema aquest que sap. Entre tots intentem formar-nos, sobretot en temes relacionats amb el sector energètic. I una mica mobilitzar les campanyes de denúncia també. Cada grup local tenim repartits per això és antic, però ara hi ha grups locals a Galícia, aquí tenim Menorca, Mallorca, València, Madrid, Aragó, hi ha ara són els bascos, també hi ha a Galícia, hi ha un tot. I ens vehiculem entre tots els grups locals una mica per posar en comú les coses que fem, per aprofitar materials que fan uns als altres. Intentem ser una coordinadora de tots els grups locals per fer més visible aquesta lluita contra l'oligopoli elèctric. Això és una cosa que van enviar, un grup local, que ens diu, Rita, la factura de llum? Diu, no. Diu, ets milionari? Sí, doncs tens sort. No, pensa-t'ho bé, torna a fer la primera valuta. Diu, sí. Vols canviar-ho? No. Doncs pensa-t'ho bé, torna a fer la primera valuta. Llavors diu, sí que vull canviar-ho, doncs que tens tenim moltes més maneres de les que ens pensem de canviar això. D'una manera molt fàcil i molt senzilla, sense ser cap delinqüent ni arriscar-te que et fotin altaveu, és sortir d'aquest oligopoli elèctric. Que això és molt fàcil perquè de moment el mercat de la comercialització és un mercat lliure. Per tant, encara podem decidir a qui li comprem l'electricitat i podem decidir no comprar-li a aquestes 5 grans empreses del vent. I és el que intentem vendre, que a vegades hi ha petits gestos que són molt fàcils de fer i els hi treuen molt de poder, realment, els hi treuen, fan el mercat elèctric una mica més democràtic. I aquesta, quan canviem li diem fer el salt. Res, moltes gràcies i si voleu ara fem una mica de debat, preguntes sorgir sobre el que vulgueu submergir al mercat elèctric i res, que us animo a tots a participar de la cooperativa. Jo ens carrega...
Doncs Carrer, que gràcies per haver vingut. Anuncio que el dilluns 12 hi ha una xerrada sobre pobresa energètica, sobirania i relocalització, i per debatre una mica també propostes a la base, que vindrà el Pablo Cotarello, que és un noi que xerra molt bé sobre aquests temes, els de l'Aliança, que aquí els tenim, i els de l'ODG, el David Llistà. I a més, a part de si surten dubtes, també aprofitar que havíem comentat que avui potser és el dia, si teniu dubtes sobre la factura, perquè sabem, algú m'ho havia preguntat, de dir què està passant amb la factura, ara potser és moment de resoldre-ho, i sobre el tema de comptadors, que hi havia gent que deia què està passant amb els comptadors, què passa amb els digitals, etc. Si voleu ara, qui tingui ganes, podem xerrar una mica i aprofitem per fer algunes preguntes. Y mi pregunta es, si con la nueva normativa se ha encarecido la producción de energía verde, porque hay que pagar las tasas, eso significa que la energía... Es que no es que se haya encarecido, es que ha dejado de ser rentable, ¿vale? O sea, hasta el año 2012, producir energía con energías renovables estaba primado por el gobierno. O sea, que por cada kilovatio hora que tú metías en la red, te pagaban un dinero. Y eso era rentable a nivel económico, por eso se extendió tanto de esa manera. Pero niveles con energía que han desarrollado son anteriores, por eso digo que ahora estamos un poco más a nivel de producción energética, porque estamos repensando entre todos cómo seguir produciendo energía renovable. Y entonces una de las propuestas que hacemos es el autoconsumo, promover que la gente se instale instalaciones de autoconsumo en sus casas. Pero cuando estamos promoviendo eso vais a sacar el peaje de respaldo ese que os comentaba antes. O sea, cada vez que se crean alternativas para producir energía verde, se inventa una normativa para boicotearlo, ¿vale? Entonces, eso afecta a la producción, pero como te decía, Soma Energía está en la parte de producción y está en la parte de comercialización, ¿vale? El hecho de no poder producir nos afecta porque no podemos producir kilovatios hora, entonces tenemos que comprar certificados verdes a otros. Pero bueno, eso lo tenemos un poco salvado, de momento, ¿vale? ¿Y es suficiente energía verde? Som Energia, a principis d'any, el que fa és fer una estimació del consum que tindrem durant l'any amb socis, llavors compra X certificats de garantia a aquells productors que són verds. Aquest certificat de garantia, a més, passa a través de la Comissió Nacional de l'Energia, etc. Vull dir que és fiable. I pel que tenia entès, es compren però 4 vegades més del que... O sigui, realment sí que hi ha consum verd. De fet, hi ha molt productor d'energia verda que no el converteix en certificat de garantia, m'explico? Per tant, Som Energia, de fet, per ara, està agafant aquests certificats de garantia i està assegurant al consumidor sòcies que som que el que tu estàs consumint a casa ha estat produït amb energia verda.